Nosaltres som estudiants del màster de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i d'aquesta visita al CityLab el que m'ha semblat més interessant és el tema del projecte de Snappy, ja que és una eina que facilita a la gent no experta en temes informàtics i de sistemes poder explotar les seves idees en una plataforma fàcil d'entendre i d'aquesta manera s'ajuda en la innovació i comuna de la societat. Bueno, primer de tot dir que nosaltres no coneixíem aquest centre aquí ubicat a Cornellà i que una de les coses que voldria destacar d'aquesta visita és que aprofita els recursos que té i que fa que la gent doni un feedback a partir de voler participar amb ells o crear noves propostes i nous objectius en la seva vida o simplement per aprofitar temps lliure que té. I, bueno, com per finalitzar, agrair a la Laia que ens ha ensenyat totes les instal·lacions i tot el que comporta. Hola, nosaltres som estudiants del màster de Geoinformació, també de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i de la Universitat Autònoma de Barcelona. Nosaltres en aquest màster el que estudiem i el que està enfocat és a ajudar a la societat i solucionar problemes a partir de la geoinformació de què disposem. I lligat en això, destacaria del CityLab el fet que involucra a la societat per solucionar problemes que ells tenen a partir de coneixement i diferents disciplines i persones de diferents àmbits involucren a la societat per estudiar els seus problemes i solucionar-los. Sí, realment la visita ha estat curiosa, ja que hem tingut la sort de conèixer totes les fases que pot tenir el procés de llançament d'un projecte. I ja no només a nivell de projectes empresarials o startups o el que siguin idees, sinó més a nivell de que tot ciutadà té dret a aprendre el que és les noves tecnologies. I ja ens han ensenyat sistemes que poden arribar a ser des de nens que aprenen a programar amb l'aplicació de Snappy, a inclús a persones sèniors que intenten solventar i aprendre conceptes nous relacionats amb tota la temàtica de tecnologies i noves innovacions. Hola, estem molt contentes d'haver vingut a la visita que hem fet al CityLab. Jo soc professora del màster que es fa actualment a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, dedicat en bona part en com explotar la geoinformació a les ciutats. I hem vist aquí en el CityLab que realment els ciutadans es poden empoderar amb les noves tecnologies i trobar solucions a moltes de les seves problemàtiques que poden tindre la ciutat. I, per tant, no s'obté només la solució que ara el ciutadà, sinó una solució global que pot servir a moltes ciutats i que el CityLab pot donar exemple. ¿No? Sí, bueno, yo como alumna del máster, soy de Perú y este ambiente de CityLab proporciona herramientas, no solo como estudiantes, sino como ciudadanos y como parte del mundo. Te permite conocer las problemáticas, intentar buscar soluciones a estos problemas y también es importante porque aprendes diferentes herramientas de programación, de juego. Y bueno, acabamos de ver a muchos niños abajo interactuando con gente mayor y bueno, todos aprenden de todos, o sea, los adultos mayores aprenden de los niños de los adultos mayores y este intercambio al final es beneficioso para todos y intentar buscar soluciones a las problemáticas ciudadanas.